ha sigut agònic, però al final el bo es fa esperar i avui ha sigut un gran dia. Amb el 0-2 semblava que estava tot fet i a més guanyant el Masnou. Sabia alguna cosa vosaltres en el terreny de joc? Us estaven informant alguna cosa? Segurament alguna cosa s'escapava. No, o sigui, encara que no ens informessin, la grada se sabia que quan un marcava, quan no marcava, o sigui que sí que ho sabíem i teníem aquesta pressió. Heu tingut el 0-3, però de seguida no sé què ha passat, us heu tancat, els dos gols d'ells, semblava que s'anava a Norris tot el... Una miqueta relaxat, també saber com van els altres, et relaxes una miqueta i clar, aquí a tercera res és fàcil, ens han empatat i sort que al final, doncs mira, el gol ha arribat. El teu gol més important de la teva vida com a futbolista, de moment? De moment sí, es pot dir que sí, que és el més maco, el més important i el que més desitjàvem. I esperem que hi hagi un altre gol, no?, per pujar de categoria. No? Evidentment, si puc marcar l'últim gol per pujar, de puta mare. Sí, la veritat és que amb el 2-0 se'ns ha ficat perfecte. Hem intentat matar el partit amb el 0-3, però no sé si el nerviosisme d'intentar saber què passava als altres partits, de no dependre de nosaltres mateixos. Hem encaixat 2 gols que encara sense enterar-nos-en i al final hem estat a punt de pagar-ho molt car, però bueno, al minut 80 llarg hem marcat, ens hem ficat dintre els 4 primers, que és el que volíem. El treball d'haver competit fins al final de la temporada, no? Sí, sí. No, la veritat és que fins ara feia moltes jornades que no ens podíem ficar entre els 4 primers i doncs la constància, la lluita, el Miqui sempre ens ho deia, que no podíem perdre, que no podíem baixar els braços, inclús amb les derrotes. I avui s'ha vist, no? Fins l'última jornada, l'últim minut, ens hem ficat dintre els 4 primers i estem supercontents de celebrar-ho. Volia morir, tota l'afició, tothom, anàvem guanyant 0-2 i se'ns posen 2-2, contra pronòstic, tot, era impossible, ens arriba un penal, tiro fora, em volia morir. Pensava que no hi havia minuts, no sabíem quant temps quedava, el marcador s'ha apagat i ja et dic, no tenia ni idea de res. No sé què m'ha passat al cap i l'he tirat fora. La qüestió és que competit fins al final, tota la temporada, i al final amb Isaac i amb el gol després de Montoro. Doncs sí, era un partit que sabíem que havíem de guanyar, depeníem de molts resultats i ens anaven informant, ens anaven 0-2 al descans, pensant que ja ho teníem fet, però no ha estat així. Bueno, fins al final, Isaac, tothom, al final tothom a dalt, em sembla que queden només 2 persones darrere. S'havia de guanyar, ho hem aconseguit a l'últim minut i bueno, ja està. Els que deia que el Cerdanyola s'anava a deixar guanyar, no?, pels que deia. Sí, això, jo sempre he tingut un germà i contra qui més he competit ha sigut contra ell i bueno, aquestes coses, aquestes especulacions a meitat de setmana que el Cerdanyola es deixaria guanyar, ja ho hem vist, no?, al minut 80 i tenien ocasions clares. Això és futbol, la gent que no vulgui pensar que això és un esport net, que faci el que vulgui. El missatge per l'afició per aquesta promoció a l'estadi, què han de fer? Que creguin en nosaltres. Ho hem donat tot durant tota la temporada, és veritat que en alguns partits clau hem fallat, però aquesta recta final em sembla que hem fet 13 de 15, és impossible. Ens han de seguir, han de creure en nosaltres, nosaltres caiem amb ells i amb el suport de tots ells segur que farem coses bonites.